l'alcalde de Salt voldria fer un agraïment als organitzadors un any més de les Veus de Salt. Un acte que aquest any, per les circumstàncies de pandèmia que estem vivint, es toca fer-ho de forma virtual. Un acte important pel nostre municipi, un acte que aplega la diversitat cultural i lingüística del nostre municipi i un acte que en aquests moments és més important que mai de poder celebrar per les circumstàncies de pandèmia amb les quals estem. Finalment, reiterar el meu agraïment als organitzadors per voler mantenir viva una activitat com les Veus de Salt. Bon dia. Em sumo avui a les Veus del Català de Salt amb agraïment i reconeixement. Feu visible la grandesa de construir la ciutat amb cohesió en la diversitat, perquè som d'on naixem, però també som d'on vivim. I a més som llengua, perquè ens relacionem i ens sentim part d'un grup, d'una comunitat, d'una ciutat, d'un país, gràcies a una llengua, o molt sovint també a més d'una llengua. Les llengües són veu, sí, perquè són conversa, perquè són socials. I Salt, com Catalunya, ha acollit i integrat de sempre persones vingudes de fora de moltes parts del món, amb altres paràmetres culturals i altres paràmetres també lingüístics. I compagina molt bé el respecte per la diferència i la voluntat de conformar una societat cohesionada. Mai crec que ens hem volgut proposar d'apagar cap veu. No volem, ni hem volgut mai, l'homogeneïtat, ni tampoc ser suma de grups aïllats, sinó que el que ens proposem, el que volem, és obrir espais compartits per ser una sola societat diversa. I les llengües no són incompatibles, no s'exclouen les unes de les altres, però la pròpia del país, la catalana, és també de tots els ciutadans. A Salt s'hi parlen un munt de llengües, com a tot Catalunya. A Salt parlem català, castellà, àrab, amazic, urdú, gallec, quítxua, italià, un munt de llengües. La població portadora d'aquesta diversitat lingüística, justament, és la que ha fet créixer la massa social de parlants de català, però hi són persones ara amb el català com a primera llengua i amb el català com a llengua d'adopció. Això tant és. Gràcies per reconèixer la diversitat de veus i per treballar en aquest trajecte audaç de fer que el català sigui la veu compartida també per totes les veus de Salt. Som diversos. Això és una realitat, però és una realitat que encara ens fa més arrelats i més oberts i més tolerants. Són adjectius que aparentment sembla que no acaben de lligar, però que són plenament complementaris i que ens defineixen. Continuem per molts anys més. Gràcies. Hola, soc l'Agnès Busquets i us dono la benvinguda a una nova edició de les Veus de Salt de la mà de Càritas i amb la col·laboració de l'ERAM, gràcies a qui ara mateix podem fer aquesta trobada virtual ara i aquí. Per qui no conegueu tot això, avui és una festa. La posta de llarg per a aquelles i aquells alumnes de l'Escola d'Adults de Salt de Càritas i del Consorci de Normalització Lingüística que s'esforcen per integrar-se en la nostra societat amb el català com a eina. Enguany no ho han tingut fàcil, el Covid ens ha obligat a confinar-nos i a trencar amb moltes de les nostres rutines, però malgrat tot, ells han seguit amb el repte d'estar aquí amb tots nosaltres i fer-nos gaudir del resultat del seu aprenentatge. Avui sentirem poemes de Rosa Laveroni, d'Enric Casasses o Mario Benedetti, entre d'altres. Els sentirem no només en català, sinó també en castellà, portuguès, ucraïnès, panjab, àrab i bambara. El lema triat per aquest 2020 és "No estem sols". Sí, perquè aquesta pandèmia que ens ha obligat a renunciar a tantes coses com a éssers socials que som, també ens ha obligat a esmolar l'enginy, malgrat estar separats físicament, no? Que no ens sentíssim sols perquè és que no ho estem. Hem pogut seguir compartint malgrat les distàncies, ens hem pogut seguir acompanyant. I m'agradaria incidir en que una de les nostres millors companyies són i seguiran sent la cultura. Bé, per mostra aquest certamen de les Veus de Salt d'avui. A mi la cultura, per molt tòpic que sembli, m'ha salvat de la desídia a la que se m'enduia, a la que em podria haver arrossegat durant tot aquest confinament i ressaca de confinament que estem tenint, segona onada i el que pugui venir. M'ha salvat consumir-la, però també m'ha salvat fer-la.
Quan ens van comunicar que havíem de deixar l'escenografia muntada que teníem al Teatre Borràs per fer Pecats imperdonables, va ser un daltabaix, va ser un gerro d'aigua freda. Estàvem a punt d'estrenar. Ens van informar també que ja no podríem tornar al plató del Polònia. I llavors el gran interrogant ens queia a sobre. Què fem? Què farem? Com ho farem per seguir entrant a les cases de la gent? Però l'equip del Polònia no va parar màquines. Seguiríem fent-ho, seguiríem entrant. I com ho faríem? Doncs des de casa nostra a casa vostra. Des de l'enginy, des de la imaginació, des del saber que mentre estàvem fent tota aquella feinada a casa, no? Que moltes vegades ens sentíem sols perquè no teníem amb tot l'equip que normalment tenim per gravar el programa, no? Estàvem sols realment a casa. Els que teníem família, encara que teníem la sort de poder tenir ajudants, però hi havia molta gent que realment ho estava fent sol des de casa, però acompanyats de tot l'equip que des de les seves cases també ens ajudaven a tirar endavant les gravacions que havíem de fer. Amb tot això, doncs, que l'estar sol físicament no vol dir estar sol espiritualment, no vol dir anímicament, podem seguir trobant les eines per poder seguir estant els uns amb els altres. L'experiència realment de gravar sols des de casa al Polònia va ser magnífica. També va ser descobrir-nos a nosaltres mateixos a casa, la nostra petita família de 3 membres que som, que podíem formar equip. El meu fill va aprendre que era també formar part d'un equip del que ell no sabia mai que acabaria formant-ne part. Va ser realment una experiència molt gratificant, que encara a hores d'ara la gent et segueix agraint. Ostres, sort que no vau deixar de fer el programa, perquè sabem tots que el Polònia va molt més enllà d'un programa d'entreteniment. Amb els anys hem après que, saben les distàncies, podríem dir que fins i tot és un servei social per l'ànim dels nostres espectadors. Fer riure cada setmana és tot un plaer, és un luxe al qual podem gaudir els que formem part de l'equip d'aquest programa. Per tant, no estem sols, no esteu sols. Jo crec que això ho hem de tenir molt en compte. Seguir fent pinya amb aquells que tinguem més a la vora, encara que sigui via internet, via telemàtica, no? Jo crec que podem seguir formant equip tots plegats. I bé, les veus de Salt d'avui n'és un exemple. Seguim imaginant, seguim creant, seguim fent el possible perquè aquesta màquina no s'aturi. Visca la cultura, visca les veus de Salt. Moltes gràcies per convidar-me, per deixar-me estar aquí amb vosaltres i felicitats als participants, als recitadors que tenim avui. Moltíssimes gràcies. Fins aviat.
si el veu tornar pel camí, pel camí. Leggeré il poema «Амістад» en українець. У кожного в житті своя дорога, наповнена і радістю, і сльозами. І добре, коли поряд вірні друзі, що сльози ті розділять разом з нами. Ні слава, ні багатство не замінять поради друга і мужнього плеча. З тобою посміється і поплаче, за честь твою стоїть він до кінця. Нехай уста радіють слову дружба, нехай в серцях палахкотить вогонь. І ти, життя проживши, не забудеш вірного товариша свого. Життя спливе, залишиться лиш смуток, за юності безжурними роками, а серце буде завжди зігрівати та дружба, що вирує поміж нами. Us llegiré Amistat, traduïda al català de l'ucraïnès. A la vida, cadascú té el seu camí, ple de llàgrimes i alegria. És bo quan els amics fidels són a prop per compartir-les en bona companyia. Ni la fama ni la riquesa podran substituir els consells d'un amic cabdal. Riurà i plorarà amb tu. Pel teu honor lluitarà fins al final. Que els llavis s'alegrin per la paraula amistat. Deixeu que el foc us escalfi el cor. I tu, havent viscut la vida, no oblidaràs el teu fidel company fins a la mort. Els anys passaran i només quedarà la nostàlgia d'una joventut despreocupada i el caliu dins nostre d'una amistat molt valorada. Leggeré el poema Ausência, do autor brasileiro Carlos Drummond de Andrade. Por muito tempo achei que a ausência é falta, e lastimava, ignorante a falta. Hoje não a lastimo, não há falta na ausência. A ausência é um estar em mim. E sinto-a branca, tão pegada, aconchegada nos meus braços, que rio e danço e invento exclamações alegres. Porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim.
Jo llegiré absència en català. Durant molt de temps vaig pensar que em faltava l'absència. Em planyia, ignorant, de la mancança. Avui no em planyo. Ara ja no em falta l'absència. L'absència és dins meu. I la sento, blanca, tan enganxada, arraulida als meus braços, que ric i danso i invento exclamacions alegres, perquè l'absència, aquesta absència assimilada, ja ningú me la robarà mai més. Legiré a castellà No te rindas, de Mario Benedetti. No te rindas, aún estás a tiempo de alcanzar y comenzar de nuevo, aceptar tus sombras, enterrar tus miedos, liberar el lastre, retomar el vuelo. No te rindas, que la vida es eso, continuar el viaje, perseguir tus sueños, destrabar el tiempo, correr los escombros y destapar el cielo. No te rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento. Aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque la vida es tuya y tuyo también el deseo, porque has querido y porque te quiero. Porque existe el vino y el amor, es cierto, porque no hay heridas que no cure el tiempo, abrir las puertas, quitar los cerrojos, abandonar las murallas que te protegieron. Vivir la vida y aceptar el reto, recuperar la risa y ensayar el canto. Bajar la guardia y extender las manos, desplegar las alas e intentar de nuevo, celebrar la vida y retomar los cielos. No te rindas, por favor no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el miedo se ponga con el sol y se calle el viento. Aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque cada día es un comienzo, porque esta es la hora y el mejor momento, porque no estás sola y porque yo te quiero. Llegiré el poema en català. No et rendeixis. Encara ets a temps d'arribar i començar de nou, d'acceptar ombres, enterrar les pors, alliberar lloses i reprendre el vol. No et rendeixis, que la vida és això. Continuar el viatge, perseguir els teus somnis, destravar el temps, moure les runes i destapar el cel. No et rendeixis, si us plau, no cedeixis. Encara que el fred cremi, encara que la por mossegui, encara que el sol s'amagui i el vent calli, encara hi ha foc en la teva ànima. Encara hi ha vida en els teus somnis, perquè la vida és teva i va tenir també el desig, perquè ho has volgut i perquè t'estimo. Perquè existeix el vi i l'amor, és cert, perquè no hi ha ferides que el temps no curi. Obrir les portes, treure els panys, abandonar les muralles que et van protegir. Viure la vida i acceptar el repte. Recuperar el riure, assajar el cant, baixar la guàrdia i estendre les mans, desplegar les ales, intentar de nou celebrar la vida i reprendre els cels. No et rendeixis, si us plau, no cedeixis. Encara que el fred cremi, encara que la por mossegui, encara que el sol s'amagui i el vent calli, encara hi ha un foc en la teva ànima.
Encara hi ha vida en els teus somnis. Perquè cada dia és un inici. Perquè aquesta és l'hora i el millor moment. Perquè no estàs sola. Perquè t'estimo. Us llegiré el poema Na Vida Gente, do autor desconegut a Brasil. Na vida a gente muda. Muda a atitude, muda emoções, muda o jeito de ver o mundo. E o mundo muda os corações. Llegiré La vida de la gent traduït al català. La vida de la gent. La vida de la gent canvia. Canvia les actituds, canvia les emocions, canvia la forma de veure el món i el món canvia els cors. Aquest any, per les veus de Sal, faré una cançó de Henry Gikonge, que es diu Bulu, vol dir la nit. Lubo wiri tenge, abana wo, lokeka sondute ai. Modi muma panise, mudi mawase. Lubo wiri tenge, abana wo, lonongo sonjanga mene. Modi muma panise, mudi mawase. Bande babi jeboko emawana no Bapende babi jelongela mudi mawase Bande babi jeboko emawana no Bapende babi jelongela mudi mawase Lubo iri tenge, abana wo, losiwa sabobe. Modi muma panise, modi mawase. Setona wako kai, setona wepe mumito muto, setona wako kai. Osongele na wabiate bomi son kende, diplom di. Osongele na wabiate bito son ke diplom di. Osongele na wabiate bo son kende diplom di Osongele na wabiate bito son ke diplom di Ulubo widi tenge abana wo lonongo sonjanga mene Modi muma panise mudi mawase Lubo wiri tenge abana wo lonongo sonjanga mene Modi muma panise mudi mawa Se
Gràcies. Llegiré Les presons naturals d'Enric Casasses. Quan he clavat els colzes a la taula i m'he agafat les mans, entreficant els dits, amb força, que m'he sentit als ossos, he tingut por. De la meva platja i he pujat a una barca. M'he posat a remar i he fugit cap a mar. لجري إن عرب السجون الطبيعية عندما سمرت مرافقي على الطاولة وأمسكت يدي وشبكت أصابعي بقوة أنني شعرت بعظامي خفت من شاطئي ركبت قارب بدأت بالتشديف هربت إلى البحر Pòrtic, de Rosa Leveroni. Jo porto dintre meu la solitud només, la solitud immensa de l'estimar infinit, que voldria ésser terra, aire i sol, estrella i mar, perquè fossis més meu, perquè jo fos més teva. Llegiré poema ਪੌਰਟਿਕ en ਪੰਜਾਬੀ। ਪੋਰਚ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੰਗ ਰੱਖਣ ਲਈ ਸਿਰਫ ਇਕੱਲਤਾ ਬੇਅੰਤ ਇਕੱਲਤਾ ਬੇਅੰਤ ਪਿਆਰ ਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਧਰਤੀ ਹਵਾ ਅਤੇ ਸੂਰਜ ਸਮੁੰਦਰ ਅਤੇ ਤਾਰਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਵਧੇਰੇ ਮੇਰੇ ਹੋਵੋ ਤਾਂ ਜੋ ਮੈਂ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਵਾਂ। Llegiré i sobretot no oblidis que el teu temps de Miquel Martí i Pol. I sobretot no oblidis que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat de viure, no un altre, i no en desertis. Orgullós o covard, quan et sentis cridat a prendre part, com tothom, en la lluita, que ara al teu lloc només tu pots omplir-lo. Creix, això sí, en la llengua a la tribu, mot a mot, fidelíssim. I en l'esperit de revolta que alerta la teva gent contra la defallença perquè en tu s'acompleixi a poc el futur i mai no et trobis desvalgut i sol. Llegiré el poésie al bambara. An kana ɲinɛ dɛ an ka waati kɔ i kana ɲinɛ ko i ka waati ye tuma ye i bɛ ɲɛnɛmaya tuma min na ka kɛ cɛkisɛ ye walima ka kɛ fugari ye waati min i bɛ wele ka na kɛlɛ la i n'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ sabula jɔyɔrɔ yiralen don i ka se ka fa o bɛ jidi kɛ n'i ka dugu kan ye o dan ye dan ye minnu tilennen don kosɛbɛ wa hakili min sɔnna wulikajɔ ma o bɛ a ka jamana kumabɛn ka bɔ gɛlɛya ani karili ma walasa don nataw la i yɛrɛ bɛ se ka i jɔyɔrɔ fa dɔɔni dɔɔni i kana se ka dɛsɛ walima ka kɛ kilennamɔgɔ ye
Qué poco movimiento, qué raro este silencio, qué poco espacio tengo, voy a mi interior, es lo único que tengo en esta habitación para soñar despierto. Creo que es lo mejor. Afuera el viento se oye un poco más de lo normal. No te tengo miedo, no me lo vas a dar. Va todo divino, dame una señal clara como el agua de Camarón, de Federico. Si no quieres hablar, no te necesito. Afuera el viento se oye un poco más de lo normal. Afuera el viento se oye un poco más de lo normal. Abro la ventana de par en par, no siento el olor, pero sé que ahí está. Lo siento en el alma, no poder estar. Sigo confinado, no me esperes más. Afuera el viento se oye un poco más de lo normal. Afuera el viento se oye un poco, se oye un poco más de lo normal. Afuera el viento se oye un poco, se oye un poco más de lo En nom de Caritasal, dono les gràcies a tots els que han participat i col·laborat en aquest recital de poemes. A la presentadora, l'Agnès Busquets, els lectors, els músics, el fotògraf, els realitzadors del vídeo i els tècnics del canal, i a les companyes de l'organització. A les veus de Sal, amb el reconeixement mutu de les diferents llengües parlades al nostre poble, volem apropar-nos els uns als altres, tot compartint poesia i música. Però la distància física a la que ens veiem obligats a fer-ho aquest any segur que no podrà distanciar els nostres cors, perquè la il·lusió i l'esforç que hi ha posat tothom ens uneix igualment i fa que no ens sentim sols. I la solidaritat de tots els que ens esteu veient segur que tampoc ha disminuït, al contrari, segur que és molt més gran que mai. Per això us convidem a fer el vostre donatiu a Caritasal en el número de compte que apareixerà a la pantalla. I animeu-vos també a fer voluntariat. Segur que podreu donar un bon cop de mà. Moltes gràcies.